Ella va estudiar filosofia i s'ha continuat formant en gestió documental. Va ser suplent en les llistes de Catalunya en Comú, al Parlament, i actualment treballa de funcionari interina al Departament de Cultura de la Generalitat, al Servei de Museus. També és promotora en igualtat efectiva entre homes i dones, així com també és membre del Consell Nacional de Catalunya en Comú. És també la responsable de Feminismes i Drets LGTBIQ+, del Vallès Oriental d'en Comú, porta dos anys com a regidora de l'Ajuntament de Cardedeu després de fer el relleu a Quique Fuentes de Podem. Ella és la Núria Romero i aquesta nit la rebem al plató de Televisió de Cardedeu. Lúria Romero, d'En Comú Podem. Bona nit i benvinguda al plató de televisió de Cardedeu. Primera vegada que t'entrevistem aquí. Bona nit, gràcies per venir. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Bona nit. Uh, deia, primera vegada que t'entrevistem aquí al, al plató, però ja estaves a l'Ajuntament, de fet portes... Mm. 4 barra 2 anys, diguem, perquè en Comú Podem ha tingut ja representació durant aquest últim mandat amb una regidora a l'Ajuntament de Cardedeu, però en el vostre cas eh, estava com repartida aquesta, aquest lloc, diguéssim, allà, i l'heu fet durant dos anys, eh, combinat amb en Quique Fuentes, que és a qui vam entrevistar nosaltres fa 4 anys, uh -huh. i, i tu, que has estat aquests dos últims, com valoraríeu una mica aquests eh, 4 anys eh, d'en Comú Podem a l'Ajuntament i més concretament aquests últims dos que has estat tu? A veure, nosaltres n'estem molt contentes de, del paper que hem pogut fer en, en el nostre Ajuntament. O sigui, hi ha una, una expressió que fem servir sovint, que és allò de la correlació de forces, però considerem que no tot és sempre estar al govern, sinó que el que és important és poder incidir en la política local i poder transformar les condicions de vida de les persones. I això, doncs, estic contenta perquè puc dir que jo penso que aquest objectiu l'hem assolit. I, clar, i evidentment, ja veuràs que constantment us parlaré en plural perquè el nostre és un projecte plural, un projecte coral i compartit. Llavors, t'agraeixo que tinguis en compte que érem dues persones, però són moltes més. I vull dir, qui està al capdavant tampoc és tan rellevant. El projecte és compartit. Uh, eh, repetim, però jugada, per dir d'alguna manera, per les properes eleccions. D'entrada et, presentes, et presentes tu com a cap de llista, però en cas de que, de que es repeteixi potser resultats, tornaríem a fer aquesta combinació? A veure, nosaltres eh, tenim un, unes, bueno, unes perspectives que són entre un i tres regidores. El que podríem treure una forquilla que pot semblar presumptuosa, però la tenim. Malgrat tot, eh, sí que considerem que hi hem de ser les, les dues persones que, per dir-ho d'alguna manera, liderem les diferents organitzacions. Això vol dir que, d'entrada, pensem que en traurem dos. No? Però si no, igualment, a mi no em resulta cap problema ni, ni a la meva organització que ens, les persones no són el més important, sinó que el més important és el projecte. Vull dir que si només en trec un al final, jo al cap de dos anys doncs, eh, deixo el que seria la representació institucional, que en cap cas vol dir la política local, i llavors entraria la persona següent, que en aquest cas serà el, el Quique Fuentes. que ho No? Uh -huh. Uh, per abans ara de, de, que al final l'important és la proposta, el projecte. Uh -huh. Anem a entrar una miqueta precisament en aquesta proposta que porteu per aquestes eleccions. Uh, D'entrada, així, podem fullejar una mica el, el programa. Destacaria un, un dels titulars, que és on, el, on diu titulars en format periodístic, eh? entenem-nos, uh -huh. la gent gran al centre. És, eh, podríem dir, un dels eixos principals en els que es mourà o en, en el que pot portar propostes en com ho Podem, la gent gran? Per nosaltres, quan parlem de gent gran, eh, considerem que les persones que a les illes en diuen majors han de ser el centre perquè d'entrada són una gran part de la, nostra, de la nostra població. Tendim a pensar en cures, amb les criatures, quan parlem de posar les cures al centre, però és que les persones grans també necessiten cures. De fet, cures en necessitem tots i totes al llarg de la vida. Però per què volem posar la gent gran al centre? Perquè d'entrada té unes necessitats específiques que sovint es veuen des d'una perspectiva molt assistencial, però nosaltres creiem que cal anar més enllà. Hi ha d'haver un envelliment actiu, perquè les persones grans ja no són tal com les imaginaven abans, ja no van de negre i i ja tenen una vida tancada i reclosa a casa. No, les persones grans són persones que, mm, avui estan amb tu a la, a la teva feina i l'endemà, d'un dia per l'altre, resulta que passen a ser jubilades. I aquestes persones van al gimnàs, van de viatge, mantenen una salut realment espectacular, moltes d'elles, no? Millor que molts i si moltes que anem a treballar cada dia, que anem molt arrossegats. Llavors, d'una banda, això s'ha de posar en valor, però de l'altra banda, també necessiten, de vegades, i quan ja hem de començar a parlar de qüestions com la dependència, ja tenen unes altres necessitats que les hem de poder cobrir. Quan dic persones grans, amb això no vull dir que aquestes necessitats no hagin de ser per tothom. Eh? Però el servei d'atenció domiciliària ha de funcionar i ha de poder garantir atendre les persones. Quan parlem del centre de dia, que a mi em sembla que és un recurs absolutament imprescindible i molt important, no només necessitem a les cuidadores que fan una gran tasca, i, i sort en tenim d'aquestes professionals, també necessitem poder garantir un transport per a les persones eh, que sovint s'han de desplaçar i això no és tan senzill, no? Portar una persona que té unes determinades necessitats, això costa molt. Després, clar, quan dic això, també hem, hem d'ajudar aquelles persones que són a casa. Les cuidadores no només són les professionals. Hi ha un tipus de cuidador i cuidadora que som la gent que tenim cura dels altres. I quan els de casa, diguéssim. Els de casa, per dir-ho d'alguna manera, que no sempre són de casa. Potser és una veïna que, que pel que sigui, sempre s'ha fet càrrec de tu, no? O les amigues, els amics... Hi ha, hi ha tot un món darrere que també necessita un suport. Mm -hmm. Aquest suport ha de ser emocional, ha de ser psíquic. Llavors, jo penso que és molt important els grups d'ajuda mútua, que hem de mirar de tenir més recursos i no tenir grups per un cop l'any, sinó no, això poder anar treballant, que això s'ha de vincular també amb el servei d'atenció domiciliària. Més enllà fins i tot d'aquest tipus de propostes del servei de domiciliari o de les persones que se'n fan cures, podríem posar quasi en majúscules, la proposta d'una residència pública, que aquí és on potser ens podem trobar més debat amb altres partits. És no? que això també... Això també forma part. O sigui, tenim una residència... És un una proposta lo... que feu clarament Exacte. al projecte. Exacte. Eh? És que penso que, que tot va relacionat. O sigui, arriba un moment que les persones no podem ser a casa. A casa tal com ho entenem ara. Perquè, clar, tu necessites un espai adaptat, potser necessites unes cures que ja no et poden donar la gent que tens al voltant, i això passa per un altre tipus de recurs. En diem la residència perquè és com socialment en diem. Uh -huh. Hem de repensar el model de residència. Això no va dir. Seria igual, igualment vàlid potser una, uns habitatges amb assistència o, o és necessària una residència pública on d'alguna manera no només siguin habitatges amb aquestes petites ajudes, sinó un lloc amb el seu personal sanitari, etcètera? Bueno, és que, a, a veure, a, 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 quan parlem d'una residència i un sistema de cohabitatge, també hi ha d'haver professionals. Eh? Vull dir, estem parlant de evidentment, una autonomia personal, que tothom té dret a tenir la garantida, però unes cures que també han de ser garantides. Per tant, cal, eh, calen professionals, sociosanitaris, evidentment, que es facin càrrec de les necessitats que tenen aquestes persones sempre i quan puguem garantir i respectar la seva autonomia personal. Això ho dono per suposat. Però sí, per nosaltres la residència precisament és el que tanca el cercle perquè tothom entén el que és una emergència habitacional quan parla que el jovent no té un lloc. Uh -huh. Tots i totes necessitem un lloc per viure. Les persones, quan arribem a ser dependents i ja no ens poden atendre, doncs la també, nostra no? casa és la residència. Uh -huh. uh, si us sembla, passem una miqueta de, de bloc de gent gran, Perfecte. que ens quedem amb aquests petits apunts del que seria el programa. Voldria entrar també en el tema d'espais. De, uh, D'una banda, i em permetrà que destaqui perquè m'ha cridat molt l'atenció, no? el concepte que s'ha fet servir dins del, dins del tema de manteniment i millora de voreres, mm. que hi ha dos barris molt concrets, potser que necessiten en aquest sentit més revisada, que es marquen el, el barri de l'Estalvi o de la Granada, en aquest mm -hmm. cas, com a zones on les voreres necessiten més potser fer revisada. Parleu d'un gimcana que ha de patir la gent quasi per anar en aquelles zones, no? A veure, és que... El... Sembla una broma, no? però de vegades trepitges voreres en el nostre poble que prens mal. Mm -hmm. Vull dir, quan parlem de mobilitat, no cal que siguis gran, eh?, és molt fàcil. També pots anar amb talons i enganxar-te per allà dintre i fer-ho mal. Vull dir... Algunes som expertes en què ens passin aquestes coses. Va, ja, ja m'enteneu. El que vull dir és que, clar, nosaltres fem servir l'expressió de gent que pot semblar una broma, però el que no pot ser és que quan tu vas per, tranquil·lament per la teva vorera, has de pensant que no pots caure. Això, això no pot ser. I clar, parlar de voreres no és parlar d'obres i parlar de llambordes, només. Parlar de voreres és parlar de com garantir un espai públic d'una certa qualitat, uh -huh. que es pugui circular, perquè circular es fa no només amb cotxe i amb bicicleta, <laughs> circular vol dir quan tu vas amb el teu carro de la compra, no et caigui a dins del forat de l'arbre, quan tu vas amb cadira de rodes eh, puguis passar, quan vas amb el cotxet. Avui dia tenen uns cotxets molt grans, els cotxets de bessons són espectaculars. Clar, tu has de poder allogar-te això. No pot ser allò de ara baixo de la vorera, ara torno a pujar, ara confiem en que ve una persona i et diu no, no, no es preocupi, ja l'ajudo i se'n retira. No, poder caminar per la teva vila, pel teu poble, ha de ser un fet natural. I ara mateix ja estem treballant. Ja estem treballant. Dintre de l'apartat d'espais, també, una de les propostes que que és interessant de destacar seria l'obertura de patis i gimnasos dels centres educatius Uh, tot i que està plantejada com una manera de, de poder obrir l'esport amb qualsevol tipus de família, amb qualsevol tipus de situació mm -hmm. econòmica, no sé si també es planteja com una alternativa a una ampliació del pavelló, que és un espai que actualment doncs, està saturat no? uh, amb la quantitat d'equips que tenim i l'espai que és al final. És possible alternativa obrir aquests espais? De fet, per nosaltres és una de les alternatives. O sigui, el, el, el pavelló en el, el proper ple ja aprovarem el, el, la cobertura de l'espai de, de fora. Nosaltres volem anar més enllà. També volem que es cobreixi més encara pel fred, perquè bueno, tot i que les temperatures avui dia són una cosa curiosa, jo no m'atreviria a dir... Després fred. tenim l'apartat sí. de medi ambient. Sí. Això és, això és també. complicat. El tema de, de, de cobrir el, el que seria la pista Pompeu Fabra i la pista exterior, però els horaris dels nens i nenes que practiquen esport en el nostre poble, que gràcies a Déu són importants, uh -huh. la, la població que, que realitza esport, eh, són bastant d'usos perquè no hi cabem en, en els pavellons. I a nosaltres ens sembla que les instal·lacions esportives que tenen els centres educatius, els gimnàs i, i els patis, poden ser no només un recurs que tenim més enllà, fora de les hores lectives, sinó una manera de, de descongestionar el pavelló, sobretot en, en les activitats esportives que realitzen els nens i nenes més petits, mm -hmm. o sigui, el, el preesportiu. Si posem tot el preesportiu per a les escoles, farem que els nens i nenes que juguen amb vol o que juguen a bàsquet, no tinguin que sortir a les 9 del vespre perquè podrem baixar una mica la franja i, i ho podrem anar descongestionant. La idea és aquesta, o sigui, no només tenir més espais de joc, sinó pobleu. també mm, conciliar els usos del temps de les criatures del poble, que està bé que fem esport, però tampoc cal que els nens i nenes s'hagin de dormir l'endemà perquè hem d'anar tots molt tard i, bueno, clar, ja arriba un moment que hi hem... ha Acabar abans, diguéssim, ah, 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 no? És uh -huh. que jo penso que ha de ser així. Saltem al bloc habitatge, si et sembla, uh, directament la proposta d'acords amb el Sareb perquè els pisos esdevinguin un parc de lloguer social. El tema del parc de lloguer social aquí tenim... Tenim tema, però també per el proper mandat, eh? Temàs, el lloguer social. És que el el que nosaltres defensem són lloguers que siguin eh, més... Eh, en diem social, però el que volem assolir és una tarifació amb els lloguers. Mm -hmm. És a dir, que tu puguis tenir un bloc en el que el que viu al pis de dalt té uns ingressos i el que viu al primer potser té una tercera part d'ingressos, però necessita habitatge. Llavors, eh, el que tu pagues de lloguer és d'acord amb la teva renda. Això és el que voldríem aconseguir. Per això necessitaríem un parc d'habitatge que... Que permeti fer aquestes diferències. Clar, en principi diu que la Sareb ara... Això serà estupendo. I bueno, ja anirem veient, no?, perquè... Tenir un parc d'habitatges és una cosa que costa molt i a nivell teòric podem assolir moltes coses, però això és molt difícil. Tenim una sèrie d'habitatges tancats a Cardedeu però tots aquests processos són molt més lents del que podria semblar sobre el paper. Mm -hmm. L'objectiu, evidentment, és que tothom pugui tenir una vivenda digna i d'acord amb la seva renda. I això, tal com dèiem abans, passa des de la residència fins a que qualsevol estudiant, si vol viure a casa seva, pugui aconseguir-ho. Ara això, i treballarem sí, i, posarem i posarem tot el... els temes més, més complexos el... no? sí. per gestionar municipalment. Això és el que intento dir, que exacte, a nivell municipal, tenim les competències que tenim, les capacitats que tenim i els recursos que tenim. Que, si m'ho permeteu, ho diré tal qual, els finançaments dels ajuntaments són deplorables i nosaltres som la primera administració que hem de respondre a les necessitats de la ciutadania. Ho volem fer i, evidentment, som, som ambicioses, però també sabem on som. Eh? Dir, jo prometre aquí l'or del la Vall d'Andorra tampoc ho faré. Farem el que podrem i puc prometre que mirarem d'anar més enllà. Això mm. podem estar ne totes segures. Per acabar una mica aquest primer bloc de repàs així per sobre del, del programa, dic repàs molt per sobre perquè al final el temps és el que és, <laughs> la gent haurà rebut el programa a casa seva i el podran llegir tranquil·lament, però eh, volia entrar, per exemple, en matèria de joventut, perquè potser no he vist concre propostes concretes, però de fet t'hem sentit dir en un ple municipal que ets fan de la PACI sí. i de la gestió de la PACI. Entenc sí. que és una cosa que per vosaltres està funcionant eh, correctament. Sí. No sé si voldríeu fer alguna petita variació, però... Sembla que és un sistema que, que esteu bastant contents, no?, del jovent, com funciona i com s'organitza. Molt. A més, és que em fa gràcia això que sóc fan de la Pagui, perquè és que... És que és una frase que s'ha sentit en el ple, no? Sí, no, no, a més, és que ser de l'altre que si haguessis vingut, també series fan de la Pagui, no?, i això m'agrada que ho diguin, però és que us ho dic de debò, no perquè estigui aquí ara amb vosaltres, és que és cert, vull dir, aconseguir un projecte en el que realment jovent divers, Participa, gaudeix i se sent vinculat amb la comunitat. I el que, que cada cop que ho dic és que fins i tot m'emociono. La PAC és un espai segur. I això trobo que és un èxit com a societat i com a poble que tenim. No només és un èxit de la, de la vostra institució de la televisió, és que és un èxit de ciutadania. No? A mi em fa sentir molt feliç... Aquí. Aquesta política de, de joventut, que tot és millorable, volem més coses, evidentment, no? Però la Paqui és... Jo penso que és un referent. L'eufòria és un <laughs> <laughs> Vull dir, És diferent, <laughs> és, una altra cosa, és una altra cosa. La Paqui no és una festa només, ni són lluentons. La Paqui són nois i noies que gaudeixen. En comunitat, i això... Vamos, això no es paga tan res, a em fa sentir superfeliç. No? I em va agradar molt que em presentessin el projecte la gent que, que el lidera, perquè és gent molt maca la que, Liera això com ho porta, com ho viu i com en gaudeix. Això ho trobo que és fantàstic. Me'n fa sentir molt feliç. Ja em, em presumeixo ja. molt. Ja em vas. que no? ja passem una miqueta al, al segon bloc, que potser es tractaria de fer una petita repassada pels temes que han sigut potser, més complexos. Hi no? les pedres a la sabata de l'últim mandat han sigut complicades de gestionar. Uh, I comencem pel tema estrella d'aquest mandat, <laughs> el porta a porta. El porta, -porta. Com, uh, com heu viscut, com heu rebut uh, tota aquesta adaptació a la tema de gestió de residus i no sé si esteu contents uh, de com ho ha gestionat, s'ha gestionat des de l'Ajuntament, si haguéssiu fet algunes coses diferents en cas de, de poder uh, haver format més part d'aquestes decisions. A veure, nosaltres, des del primer moment i sempre, nosaltres considerem que el porta a porta és el sistema de recollida que hem de fer servir. A partir d'aquí, això no vol dir que això sigui perfecte. Tots els sistemes són millorables. Llavors, nosaltres, potser el que ens ha sabut més greu és que hem tingut a l'hora, i, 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 i m'incloc, perquè és un compromís que tenim tot el ple de la corporació. No, no penseu tots plegats que és una idea que defensa només el govern municipal i els altres diem que sí. No, no. és un projecte compartit perquè realment creiem que és això el que, que s'ha de fer. Però potser eh, l'estratègia comunicativa que es va seguir, algunes l'haguessin fet diferent. O sigui, potser hagués estat millor eh, treballar amb... Ara perdoneu la paraula, que potser és... Treballar amb prescriptors i prescriptores, buscar-se aliances amb, amb la comunitat, amb les associacions de veïns, amb les entitats... I llavors, cada cop que fèiem una presentació, a part d'una empresa de comunicació i, i l'equip de govern, potser hauria estat bé tenir molt més suport de la comunitat. I això ens hauria estat més fàcil. Mm -hmm a l'hora d'entrar-hi en positiu, perquè hi ha gent que té una actitud molt negativa davant del sistema, que és un bon sistema. Llavors, el que hem intentat fer en tot moment, d'entrada, això és contrarrestar-ho, i des del pre de la corporació i fins i tot a nivell de missatges privats, qüestions que s'han d'anar polint i que s'han d'anar millorant, anar-les introduint i entre totes anem fent que això funcioni. Nosaltres creiem que a nivell dels comerços potser se'ls pot donar més suport i anar adaptant molt més les franges de recollida per les seves necessitats. Després també personalment em preocupa bastant el tema de les mides dels covells no és una qüestió de mides, és que hi ha persones que aixecar el, el cubell vermell gairebé no poden. Llavors, sí que es reduiran les mides i això s'està estudiant i s'està fent, però és que això no només s'ha d'estudiar, hem d'aconseguir fer les coses, uh -huh. perquè la nostra administració aquí a tot arreu sempre tenim la mala costum que tot ho estudiem molt i no acabem mai, però valdria la pena fer-ho, no? O sigui, hem de reduir la mida dels covells, hem de fer més factible i pràctic per a les persones que tenen comerços als horaris de recollida, perquè, clar, el peix fa mal olor. Vull dir que això és així, no? I després hi ha una altra qüestió que... Bé, sembla que jo insisteixo amb la gent gran, però és que és, que és el que hi ha, no? Clar, no tot ho podem resoldre de què, no, però ens hem d'ajudar i els veïns ho podem fer. Doncs no. Nosaltres des de l'administració hem de donar resposta a les necessitats de les persones. Està molt bé uh, que, eh, que la comunitat ens ajudem les unes a les altres. Però no podem viure de la bona voluntat dels mm -hmm. altres. Així és que l'administració té que donar resposta. Hi ha un telèfon pel porta a porta que la gent eh, si té un ajut o una necessitat puntual, se la té, se li donarà l'ajut, però hem de fer que l'administració sigui més àgil i no tot sigui que jo ho pregunto, que tu contestes, que anem... No, hem de tornar a tenir una administració per tothom, que la ciutadania torni a confiar en totes nosaltres i ja començar a deixar enrere tot allò de que la cita prèvia, llavors eh, ja et diré quin dia has de venir, i el circuit és d'aquesta manera, i tenim procediments supercomplexes i elaborats per fer qualsevol cosa potser ja és el moment de que tornem a obrir les portes de l'Ajuntament, que corre l'aire i fem-ho diferent. La no? uh -huh. porta a porta, en aquest sentit, ha acabat sent una mica això. Ara ja tenim moltes coses resoltes, però és que vam arribar a demanar hora perquè ens donessin bosses i això era com al·lucinant per la ciutadania. I ho entenc, que ens miressin de dir, us heu tornat tots locos, uh -huh. no? Això entenc entenc. Manera que en qualsevol cas, si depengués de vosaltres, el sistema es mantindria, tot i que suposo que seguíeu corregint eh, certes coses. No, no, és que de fet seguirem insistint en què s'han de corregir, i si depèn de nosaltres mirant de fer-ho més de pressa. Però nosaltres no canviarem el porta a porta. Eh? O sigui, això... no. Nosaltres defensarem el porta a porta fins a les últimes conseqüències. Ara, tot el que es pugui millorar, estem disposades al que convingui, però el porta a porta es queda. És el nostre sistema i és el que defensarem. Això uh, és així. Un altre de, dels temes, que ara ja està tancat, però sí que és veritat que durant molts anys s'ha costat que sortís, que és el tèxtil Rasse, que en el seu moment doncs, també uh -huh. ha més polèmica, perquè es qualificava una mica d'obra faraònica, ha costat, a més a més, amb una pandèmia pel mig que s'acabés l'obra ja, de fet, fa unes setmanes es va poder inaugurar aquest passat mes d'abril. No sé si vosaltres teniu plantejat una mica quina gestió d'usos proposeu fer-ne d'aquest espai, on encara és un espai molt a l'aire, no? d'alguna manera com es consolidarà i com es repartirà aquest espai entre les entitats perquè el puguin fer servir. A veure, el tema de la gestió d'usos, ara diria allò de... M'agrada que facis aquesta pregunta. havia aquesta <laughs> frase. És que a nosaltres ens sembla el següent. El tema de l'obra faraònica, ho dic per abordar la, la pregunta des de dos punts. Uh, quan tu uh, adoptes la decisió d'agafar un edifici que té unes característiques patrimonials importants i li, li modifiques l'ús, vol dir que les intervencions que has de fer a nivell urbanístic, arquitectònic, et trobes amb sorpreses. Nosaltres ens hem trobat des que um, resulta que les una paret no aguantava el que havia d'aguantar, hem trobat una pandèmia, hem trobat tots plegats que a alguna empresa no li han sortit les coses com esperar. Les obres públiques tenen aquestes coses. I això és de lamentar que no permet tenir uns calendaris com haurien de ser i, per desgràcia, moltes vegades acaba costant més del que tu voldries. Però això Qualsevol obra, mmm, quan fem nosaltres el quarto de bany nou a casa, també ens passa, que les rajoles acaben valent més. O sigui que, igual que ens passa a nosaltres, li passa a la vida. Això és una banda. Després és quin ús n'hem de fer d'aquest recurs. Jo penso que hem de fer un pla d'usos que ha de ser eh, participatiu sí que podem fer grans propostes i i que estan ben escrites i ben elaborades, però jo penso que és el moment en, en el que els veïns i les veïnes han de poder incidir en quin és l'ús que en volen fer. A mi em fa l'efecte que podem comptar molt més amb associacions, entitats, veïnats i fins i tot una de les coses que a mi em sorprèn del poble és que sempre parlem amb col·lectius, i, bueno, potser a la veïna li ve de gust expressar quin és el seu pare, no? Uh -huh. Jo penso que ara és el bon, el bon moment i el, el moment clau per obrir i que la ciutadania pugui incidir en el pla d'usos. Seria més incorporar el veïnat o les decisions de veïns més penso... enllà del que són només les entitats culturals o sí, professionals que... de la cultura. No? Jo penso que sí. És, bueno, és que, d'entrada, el terme professionals de la cultura també n'hauríem de parlar, perquè, a veure, és que cultura som tots i totes. Totes creem, el nostre espai públic, la nostra, la nostra vida social, les nostres festes... I jo penso que hi hem de ser totes, aquí. Hem de participar-hi tothom. I això ara s'hauria de, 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 mirar d'enfocar de, en un pla participatiu que funcionés, perquè també jo sóc molt conscient de que volem que tothom participi i el nivell de participació, no només al nostre poble, en la nostra societat, ara, estem passant en un moment que les coses són difícils. I llavors la gent o tenim temps, tenim massa feina, tenim problemes de salut, tenim problemes de cures, tenim uns usos dels temps que són lamentables, però sí que ho hem d'intentar i ens n'hauríem de sortir. El pla d'usos no l'hem de fer a la gent que prenem decisions entre cometes. La presa de decisions ha de ser col·lectiva, i això passa per aconseguir redactar un pla participatiu. Uh -huh. Ja per anar acabant l'entrevista, sí. que, que se'ns acaba el temps, li eh, faré unes últimes preguntes, que sí que et demanaré que, que siguin, en aquest sentit, són preguntes ràpides. Vale. D'alguna manera, respon, respondre en el menor temps eh, possible i amb una resposta clara i precisa. Eh, són set preguntes, però rapidetes. Eh? Però... Uh, la primera, suposant uh, que Núria Romero sortís escollida alcaldessa de Cardedeu uh, següent els pactes, queda així decidit, primer dia que arriba al despatx a l'Ajuntament, què seria el primer que faria Núria Romero com a alcaldessa? Jo, convocar a tota la plantilla de la corporació, fer-la baixar al saló de plens i presentar-me i dir, senyors, senyores tenim un nou ajuntament a la feina i per on comencem. Vull dir, probablement posaria de cap per avall tot l'organigrama municipal <laughs> i això ho faria, intentaria fer-ho d'una manera bueno, el més democràtica possible. Això sí que ho intentaria. Uh, autocrítica, hi ha alguna cosa d'aquests quatre anys que penseu com a grup, com a partit, que no heu fet bé o que no heu recolzat bé o que us ho hem penedit en algun moment? tot és millorable, però ara mateix, honradament, no se m'acut a alguna cosa que haguem fet francament malament. Eh? Um, Tercera, amb qui estaríeu disposats a pactar o a donar suport uh, i amb qui hi haurien línies vermelles a, sota cap concepte donaríeu suport a aquest partit o a aquest altre? no és un tema de línies vermelles. Nosaltres a, a, estem segures que podem arribar a acords amb totes aquelles persones amb les que puguem acordar una proposta programàtica conjunta. Jo sé que hi ha persones amb les que segurament no ho aconseguiria mai. No ho sé, no ho voldria dir noms propis, però és, és, és senzill. Tu tens una proposta i el que vols és consensuar-la amb una altra. Ara, si no aconsegueixo, amb perdó, que me'n comprin cap, tots doncs va ser que no. Que no, no hi ha partits vetats, diguéssim, des del vostre... Punt Nosaltres de vista. no vetem gent, vetem uh -huh. propostes. O sigui, jo no puc eh, recolzar algú que no té cap intenció de municipalitzar l'aigua. Mm, amb aquesta persona no arribaré a cap acord. No puc arribar a un acord amb algú que té una idea de... Mm, de l'espai públic que passa perquè el, les energies fòssils i els cotxes siguin l'únic mitjà en el que et pots circular. Jo amb aquesta gent no em puc entendre. No em puc entendre amb algú que considera que el carrosé no contamina. Jo amb aquesta gent no m'entenc. Ja de base, no? Una mica amb aquesta mateixa línia, si, per exemple, formar govern depengués de vosaltres, i alguna part del vostre programa que diguis la nostra exigència per potser donar suport a un possible alcalde o alcaldessa d'algun altre partit eh, és que això del programa, o sigui, per donar-vos suport necessitem que compliu aquesta part del nostre programa. Quina seria la vostra prioritat, diguéssim? És el que t'acabo de dir fa un moment. O sigui, a veure, per nosaltres l'emergència l'emergència climàtica és un fet. Llavors, el model de transició energètica, que vulguin defensar és, és molt senzill. Nosaltres no entenem que es pugui governar ni aquí ni en lloc sense tenir present la realitat que tenim. Llavors hem de pensar que necessitem poder tenir habitatges que siguin sostenibles. Això passa per fer un, un ús de dels ajuts i subvencions de cara a que la gent visqui no només en condicions, sinó que, a més, gastem menys de llum, no contaminem, no tinguem, no tinguem emissions... I bueno, després ens preocupa moltíssim el tema de que el nostre entorn és la reserva de la biosfera, és, és el món negre al corredor. Si no respectem el nostre entorn, el nostre paisatge, és que no podrem ni menjar tomàquets. Vull dir que el límit és aquest. No volem un model de carreteres i d'edificar sense parar. Aquest no és el nostre model. El nostre model és el de vies ciclades i persones. Mm -hmm. Uh, ja que van, uh, què seria per vosaltres? Crec que això al principi una mica ja ho has insinuat, però què seria per vosaltres un èxit uh, dintre de les properes eleccions en uh, quant a resultats, evidentment? Per nosaltres un èxit. Per nosaltres un èxit és poder transformar i millorar les condicions de vida de la ciutadania. <laughs> aquest... Aquí no anava per resultats electorals, eh? però aquest, aquest... comprem. Va. No, no, és que jo crec que és aquest, l'èxit. Perquè els resultats, eh, no sempre... Mm, els alfanumèrics no sempre són l'èxit. Tu et pots trobar que, que entrem en una persona i, per circumstàncies de la vida, pots acabar tenint molta més capacitat de decisió de la que havies pensat mai. Uh -huh. I jo penso que el que és important és poder incidir en transformar la vida de les persones. Per desgràcia, Clar, si en tens 17, ho tens molt millor. Sí, l'èxit seria en 17 per poder-ho fer tot, no? Sí, però... jo, si... La veritat, si podem millorar les condicions de vida, només que fos d'una veïna, ja pensaria que ja hem fet una bona feina. I ara sí, ja l'última, i per acabar, si haguéssiu de definir la vostra candidatura amb una sola paraula, quina seria? La va dir que són feliços. <laughs> sí, vull dir, realment ens fa il·lusió pensar que podem millorar la, vida dels altres. I això realment emociona pensar que tens aquesta capacitat. No? I que això, evidentment, això no ho faig jo, sinó que això ho fem un munt de persones amb moltes ganes de viure en comunitat. I això sempre està bé. Núria Romero, moltíssimes gràcies per venir aquesta nit amb nosaltres, acompanyar-nos i explicar-nos una miqueta totes les vostres propostes de cara a les properes eleccions. Gràcies. Gràcies a tu i a tots vosaltres per haver-me convidat. Bona nit.